Bon dia, coneixes literaris! Avui us porto un llibre que molts de vosaltres segurament ja us l'haureu llegit i ja sabreu que és molt conegut. I el llibre és A todos los chicos de los que me enamoré de Jenny Han. Doncs bé, com ja heu vist, segurament us en recordeu d'ell, que va tenir una petita temporada on estava de moda. Doncs sense enrotllar-me més, comencem! Doncs bé, el llibre és A todos los chicos de los que me enamoré, de Jenny Han, i aquest llibre la veritat és que, com ja he dit, va tenir una petita temporada on tothom se l'havia de llegir perquè era molt guai, i la veritat és que és molt guai. Doncs com molts sabreu, aquest llibre va sobre una nena, que és la Lara Jean, una protagonista, que escriu cartes de les persones a qui s'ha enamorat, però mai són enviades als seus destinataris, fins que un dia ella les guarda a una capsa. Llavors un dia va a veure les cartes, si estan allà a la capsa, i no estan. Han desaparegut. Que fort. Què passa? El problema és que no se sap qui ha enviat aquelles cartes als seus destinataris. Bueno, i aquí comença tot el problema de la història, que les cartes són enviades i tots els seus amors saben que a la Lara Jean els agradaven ells, però també explica una mica la veritat, si són egoistes, que no els agrada la seva manera de ser, i bueno, els explica una mica tota la veritat d'aquell personatge. I llavors un dia la seva germana gran, perquè ella viu amb la mare, s'ha mort, llavors la mare es va morir i s'ha quedat amb la seva germana petita, el seu pare i la seva germana gran se'n va anar a estudiar fora. I com que la seva germana gran se'n va anar a estudiar fora, va haver de deixar el seu nòvio, el Josh, que era el seu veí. Llavors la Lara Jean va tenir una temporada que estava enamorada del Josh, i quan li va arribar la carta al Josh de que va estar enamorada, aquí va haver un petit problema perquè el Josh volia tenir una relació amb la Lara Jean. Però la Lara Jean, com a bona persona, per no fer-li mal a la seva germana, es va inventar que tenia una relació amb el Peter Kavinsky. I aquí comença també tota l'emoció d'aquest llibre. Bueno, segurament vosaltres ja us l'haureu llegit. Jo me l'he llegit i em va agradar molt. La veritat és que aquesta saga és de 3 llibres i jo crec que només em llegiré aquest, el primer, i ja està, perquè sí, està molt bé aquest llibre, però com per llegir-me els altres dos, crec que no arriba a aquest extrem, que potser dieu que que malament, que no te'ls llegeixes. Doncs no me'ls llegeixo perquè no m'ha agradat tant com per llegir-me els altres 2 llibres, però sí que m'ha agradat bastant. L'únic que a vosaltres, si us agraden les històries d'amor, hi ha altres millors que aquestes. No estic dient que sigui dolent, però tampoc estic dient que sigui el top. No. O sigui, hi ha altres novel·les d'amor que són molt millors, però com a estil, com a Jenny Han, aquest llibre està superbé. Em vaig enganxar, com ja he dit, però no tant com per llegir-me els altres 2 llibres. Així que jo ho deixo aquí, a la vostra opinió. Jo us he donat la meva, que està molt bé, us la podeu llegir i no passarà res, perquè és un llibre guai, t'ho pots passar molt bé, pots descobrir altres coses noves, altres tàctiques de quan estàs enamorada o així per sentir-te millor, però també com a història d'amor romàntic us el podeu llegir, però hi ha d'altres millors. Ja està. Ara vosaltres decidiu si us el voleu llegir. Si ja us l'heu llegit, deixeu-me als comentaris què us ha semblat i si penseu igual que jo, i si no, doncs llegiu-vos el, que tampoc us matarem per llegir-vos aquest llibre. Tampoc em mateu a mi per no llegir-me els altres 2. I bueno, fins aquí la meva petita ressenya d'avui del llibre A todos los chicos de los que me enamoré. I ha sigut una petita ressenya perquè tampoc volia explicar-me molt, perquè segurament molts de vosaltres ja sabreu de què va. Així que he fet un petit resum. La meva opinió és, ha estat molt bé, molt guai, m'ho he passat molt bé llegint aquest llibre, però
tant com per llegir-me els altres dos de la saga, crec que no arriba a tant. Que poden estar molt bé els altres llibres de la saga, però no. Vull llegir altres coses que puguin ser millor. Que potser no trobo res millor que això, o potser sí, però bueno, ja ho veurem. Fins aquí el meu petit vídeo, seguiu-me tots els que tingueu Instagram @cuinaliteratura per saber més novetats d'aquest canal, subscriviu-vos al canal, doneu-li a la campaneta perquè us arribin les notificacions i doneu-li like als vídeos si us han agradat i sobretot comenteu, que és el que més il·lusió em fa, que comenteu els vídeos. Fins aviat, adeu!